Com m'ho dius, això? Que només fa 42 anys que faig curses d'autos. Per exemple, aquest era un cotxe que vam córrer al Dakar del 91. Tenim aquí en Salvador Sarbià, el supergran campió de ral·lis català i mundial. Hola, bon dia. O sigui, les pel·lícules que fan pensar o suar o patir no m'agraden gens. I aquí, doncs, aquesta pel·lícula té pinta de que hem de riure. Això passi que passi, trobo que és un títol bonic, és una frase que té força. Té bona pinta, l'assumpte. Té bona pinta. I, doncs, home, el famós Lancia amb el que vaig guanyar el Campionat d'Espanya. La gràcia és que el 85 i el 86 jo vaig ser campió d'Espanya de ral·lis amb els Lancias aquests. I el meu adversari, el que va quedar segon, el que vaig guanyar, era un senyor que es deia Carlos Sainz. Ara que se'n va a aquest París, és un ral·li París-Dakar que no és ni a París ni a Dakar. Sí, no, es diu Dakar, la marca és Dakar, però ara, per exemple, és Argentina i Xile, no? Argentina i Xile. Sí. Jo li dic, hòstia, t'hauries d'endur la pel·lícula i passar-los allà en els... Sí, sempre hi ha moments en què, o sigui, esclar, quan estem corrent no, però en els campaments al vespre, algun dia que sobra temps, doncs si engegues allà un ordinador i comences a passar unes imatges, hi ha gent que s'hi sent... Passi el que passi. És un bon títol, no? Che, Salvador, pásame la película esa catalana. Podem veure si creem un mercat allà baix. Tenim un distribuïdor a Xile, Argentina, per la nostra pel·li a través del Dakar. I escolta'm, i tu què vas amb camió? Un camió, sí. Amb un camió? Un camió perquè... Assistència o... A mi el que m'agradaria és córrer encara amb un cotxe punter i fer la cursa de veritat a davant, però el carnet d'identitat em posa inconvenients quan els mànagers dels equips veuen el dia que vaig néixer i tenen por. Per tant, faig el que em deixen i el que em deixen és anar amb un camió d'assistència, que és molt bonic perquè fas la mateixa pista, perquè estàs per si un dels cotxes bons ha tingut un problema, estirar-lo o reparar-lo, el que sigui, no? Vol dir que fas la carrera, estàs inscrit en carrera, amb dos companys i anar-li fotent, vol dir que veus els paisatges que són meravellosos allà baix. Allà, la gran diferència amb Àfrica és que hi ha gent, hi ha una gentada d'espectadors per tot arreu, els pobles, les arribades, i és molt entusiasmador, i ho passem molt bé. I fotrem un adhesiu de passi el que passi en el camió, a veure si... Cap problema. Molt bé, doncs aquí amb en Salvador. Que vagi bé el Dakar, maco. Molt bé, gràcies, Robert. Vinga, entesos. Veus que bé ho hem fet, això? Vinga, passi el que passi, però que sigui bo, no pot fallar.